I avui, 26è torneig d'escriure escolar en català a Castelldefels. 100 alumnes de primària i de secundària, primer i segon, han participat a Castelldefels, ciutat educadora, ciutat de pau i oportunitats. Ara 3 rondes emocionants aneu bé? Sí? Molt bé. on l'esportivitat ha sigut la nota predominant. 3 rondes lúdiques i plenes de companyonia. Escola Garigot, Escola Sant Ferran, Escola Frangoal, Escola Can Roca, Escola Antoni Gaudí, Escola Els Pins, Escola Jacint Verdaguer, Institut Josep Lluís Sert, Institut Les Marines, Institut Valèria Aliné, Sí o no? i Institut Mediterrani. A la regidora de Joventut, Clara Quirante. Moltes gràcies i comencem. I al final, l'emoció de saber si s'han classificat per a la gran final de Barcelona. Segur que veurem algunes d'aquestes parelles lluitant pels primers llocs. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.